Bueno, en primer acte hi ha grans exemples que voldria ser que fórem com o millor que aquests. Recorde, per exemple, Televisió Espanyola en l'època anterior, que va plegar a ser la millor televisió europea, en tot, perquè estava definida per grans tècnics, dirigida per persones que estaven allí perquè s'havia elegit no el govern, sinó l'Estat, les Corts, en aquest cas en València espero que sigui així, que no sigui el capritxo de ningú polític, que la persona que estigui dirigint, que tinga un consens, que vagi a estar elegit en un lloc públic, per això parlem que és una tele pública. Per mi això és exactament el més important per creure que pot existir. I després que compartisca el temps, pensa que serà una tele, com sempre, un canal general i un canal més menut per cultivar un altre tipus de coses que tal vegada podríem dir que no interessen a tot el món, però a molts, i si és correcte és el que jo voldria de la tele.